Hola, em dic Ingrid Riera, sóc artista visual i dissenyadora gràfica i la meva vinculació actual amb el Bòlit, el Centre d'Art Contemporani de Girona, és a través de la beca Bòlit Mentor 2019-2020, la qual estem desenvolupant conjuntament amb les artistes Mireia Ferron i Azucena Moya i amb la comissària Maria Soler. En el meu cas, he portat a terme un projecte educatiu a l'Institut Carles Rahola de Taialà. Vam començar el projecte el mes d'octubre i acabàvem ara a finals del mes de març. Llavors, el nostre objectiu era treballar la identitat a través de diferents processos creatius. Hem treballat mitjançant el videoart, mitjançant tècniques com el cadarel exquisit o l'escriptura creativa. Llavors, ara el mes de març era ja el mes de tancament i estàvem treballant el tema d'art d'acció. Llavors, els nanos havien desenvolupat tota la part conceptual, havien desenvolupat tres intervencions que volíem portar a terme als instituts, però que a causa del Covid-19 s'ha vist alterat i no ho hem pogut acabar. Per tant, ens hem quedat amb la fase conceptual. Al principi no sabíem quant de temps estaríem de confinament, per tant, hi havia l'esperança de que potser podríem esperar 15 dies i després portar a terme aquestes intervencions, però ara ja hem assumit que el confinament va per llarg, no sabem quan s'acabarà. Per tant, tenint en compte aquesta incertesa, hem decidit tancar el projecte aquí i mirar cap a un futur i mirar noves formes d'exhibició d'aquestes obres i de tancar el projecte. Llavors, aquest confinament l'hem estat dedicant amb les noies del projecte a fer reunions via Skype i reinventar una mica totes les formes d'exhibició i de tancament d'aquesta exposició que es titula En construcció. Oficialment inauguràvem l'exposició el dia 9 de maig al centre del Pou Rodó, del Centre d'Art, però evidentment no podrà ser i hem buscat alternatives diverses per exhibir l'obra. Llavors, el dia 16 d'abril també fèiem una trobada amb els instituts, amb els tres instituts diferents, el Sobre, que és el Carles Rahola i el Bruvolat de Banyoles, però a causa del Covid tampoc ho podrem fer. Per nosaltres era important ajuntar els tres instituts perquè trobam molt interessant que les tres classes havien treballat la mateixa línia de treball mitjançant diferents tècniques creatives i ens interessava que es coneguessin, que fins i tot poguessin crear alguna cosa més conjunt, potser pensant més de cares a la inauguració o alguna cosa així. Però vaja, tot això sí que s'ha hagut de cancel·lar i el que hem fet ha estat dissenyar una pàgina web que s'inaugurarà el dia 9 de maig, on es podran plasmar tot aquest treball que hem fet amb els alumnes i on volem que sigui també una plataforma d'interacció entre ells, ja que no ens vam poder reunir, no ens podrem reunir en el seu moment. Llavors, la forma d'exhibició de tota l'exposició serà, hem pensat un format totalment diferent, que podreu veure més endavant. No sabem si es podrà portar a terme el mes de juny o el mes de setembre, depenent de com acabi d'evolucionar tot aquest tema. I vaja, personalment crec que ha estat enriquidor. És a dir, en el seu moment vam haver de passar un dol de moltes coses que teníem pensades i no hem pogut acabar de desenvolupar, però crec que ha estat enriquidor com a equip de treball trobant-se en aquesta situació i haver de buscar noves formes creatives, reinventar una mica tot el projecte. Però, tal com he dit, es titula En construcció perquè creiem que la identitat és algo que es construeix sempre, per tant, creiem que tot això que ha passat ens hem hagut d'adaptar molt fàcilment, ens hem hagut d'adaptar amb el projecte i que anava molt amb la nostra línia de treball. Per tant, creiem que ens ha donat fins i tot un valor diferent en tot el procés. I finalment, a títol personal, que em dedico al món de la cultura, molts projectes s'han vist afectats per el Covid-19. Alguns d'ells s'han cancel·lat, d'altres s'han aplaçat, d'altres s'estan reinventant, com una mica com ens està passant amb el Bòlit Mentor, i a l'expectativa de com es va col·locant tot, però amb positivisme i amb ganes de continuar fent coses.